Sí, Jaume, avui visitam a Eivissa, la major de les Pitiüses, que té dos conjunts muntanyosos relativament elevats, els amunt i les muntanyes de Sant Josep, que estan estesos entre el sud-oest en el nord-est de l'illa. A més, d'una tercera zona conformada pel Parc Natural de les Salines d'Eivissa i Formentera. Mos endinsarem en el seu paisatge i ho farem, com sempre, amb en Joan Carles Palos, guia cultural de Fita. Fita, Joan Carles, benvingut. Què tal, Marina? Encantat de ser aquí. Bueno, avui mos endinsam dins aquesta illa d'Eivissa i concretament exploram el nord de Sant Jordi de les Salines. A veure, què té d'especial aquesta zona? Mira, d'entrada te diria que és com una espècie de Shangri-La, és un lloc, un indret de l'illa d'Eivissa on sembla que estem saturat en aquella Eivissa preturística i ha conservat un espai realment meravellós, únic, diria jo, que a tota l'illa. I és una petita vall conformada per diverses serretes. Anem a veure-ho, així mos ho podem imaginar Tenim un gràfic que ens permetrà ubicar-nos dins l'illa d'Eivissa. Com veiem, Sant Jordi de les Salines és aquí baix, per tant, cap aquí teníem la part sud, que per aquest costat seria tota la zona sud de l'illa. Això és el Rafal Trobat, que és aquest conjunt de valls que estan al nord, a la part septentrional de Sant Jordi de les Salines, i és un espai que són una sèrie de valls que tancades per unes serretes i putxos, com per exemple el Puig de Can Damians, el Puig d'en Palau, la Granada, o ja la Serra de la Font o de la Murta, que tanquen aquest conjunt de valls per la part nord. Per la part oest tindríem la Serra de les Fontanelles i la Serra Grossa i acabaríem el que són les rotes de Norvall i Camp Parreta per la banda sud. I l'única sortida que té aquest indret de Rafal Trobat, aquest conjunt de valls tancada per aquestes muntanyetes i petites serres, és aquest estret d'aquí, que és conegut com Coves Fosques, que és una sortida cap a la mà entre Damians i Camp Parreta. I és aquest entorn que avui fixam la mirada, una mirada sobretot per conèixer un espai d'Eivissa únic. Un espai d'Eivissa, com dèiem abans, que és com una espècie de Shangri-La on el temps s'ha aturat. Bueno, i de Joan Carles, ara que ja mos hem situat una miqueta, anem a visitar la zona de la mà del geògraf Josep Antoni Prats. Atenció a tot allò que mos ha contat. A finals del segle XIX, l'arxiduc Lluís Salvador va recórrer en un dels seus viatges a Eivissa a peu. Avui, Josep Antoni Prats, geògraf, ens mostra una de les rutes que el va enamorar. Hola, Josep Antoni, com estàs? Hola, molt bona tarda. Bé, aquí gaudint d'una de les vistes que van captivar a l'arxiduc Lluís Salvador. Ell va passar per aquí i va quedar tan impressionat d'aquestes vistes que em va fer una de les seves famoses làmines. I ara nosaltres avui la podem contemplar també, perquè el paisatge continua sent fabulós. Estam a un lloc que es diu Rafal Trobat, en el cor d'Eivissa, en el centre de l'illa, en el nord del poble de Sant Jordi. Estam en una vall, com veus, que quasi tancada, que només s'obre aquí cap al sud, i precisament aquesta obertura cap al sud ens permet veure el Pla de les Salines, al darrere aquestes muntanyes, el Cor Marí, el Cap del Falcó, i fins i tot ens deixa veure allà en el fons l'illa de Formentera, els Freus i l'illa de Formentera. És un paisatge fabulós que a l'arxiduc, evidentment, li va encantar i a altres també encara. És un lloc idíl·lic. Continuem la ruta a veure què més trobem? Veurem coses. Josep Antoni, crida l'atenció lo ben cuidada que està tota aquesta zona, no? I crec que li hem de donar les gràcies als veïns de Rafal Trobat. Aquí hi ha una associació de veïns que treballa molt, que estan molt units, que fan moltes feines i que estan aconseguint recuperar una vall que estava prou oblidada i gairebé despoblada. I s'està demostrant que algunes coses de l'ocupació humana són bones fins i tot per al medi ambient. En aquesta vall tenen un projecte de recuperació de sabea eivissenca. Estan treballant amb gent, amb apicultors, que estan recuperant el fenotip propi d'Eivissa. Tenen tota una sèrie de projectes per mirar de recuperar els aqüífers d'aquesta zona que estaven molt esgotats per molts anys de maltractament de les aigües subterrànies d'Eivissa. I estan llaurant les feixes, estan recuperant-les, algunes que s'havien emboscat, i tot això les estan recuperant i ho estan fent de manera que les aigües es mantinguin a les feixes i baixin per avall. Tenen un projecte per posar en valor aquells elements patrimonials que tenen aquesta zona.
com una fita d'eliminatòries, la fita del Rei, que està per aquí, per aquestes muntanyes, que és un lloc fantàstic. Tenen pous que han recuperat. Estan col·laborant amb sus bombers en coses com fer aquesta bassa que és per acumulació d'aigua, perquè si algun dia hi ha un foc, els bombers puguin tenir una actuació ràpida. I fins i tot estan treballant en elements naturals, tenen una bassa també per recuperar escalàpats amfibis propis d'Eivissa que tinguin un lloc on poder sobreviure. Per tant, estan fent moltes coses i jo crec que és una prova de que la protecció del territori ha d'anar acompanyada també d'una bona gestió i de la recuperació de tots els elements patrimonials i naturals que el formen. Hem vist també durant el nostre passeig que tota la flora és la típica de l'illa, l'autòctona. Què tenim per aquí? Tenim una mica de totes les plantes habituals de la brolla eivissenca, la mata, el romaní, l'estepa i una cobertura de pins que potser ocupa més espai del que ocupava tradicionalment. Doncs moltes gràcies, Josep Antoni, moltes gràcies per el teu passeig, per la teva passió amb la que explica les coses. Ha estat realment un plaer. Moltes gràcies a vosaltres, us esperam per aquí. Doncs això ha estat el Rafal Trobat, en el centre de Sant Jordi. No vos ho perdeu. Bueno, precisament hem escoltat en Josep Antoni que feia referència a aquest espai geogràfic únic que va captivar a l'arxiduc Lluís Salvador i que en el seu Die Balearen, en el volum dedicat a les Pitiüses de 1869, en fa una descripció, Joan Carles, molt generosa. Anem a veure un poquet què en diu. Sí, sembla que li va impactar molt aquell espai i dedica un paràgraf, que nosaltres l'hem reduït, però ho explica molt bé i sobretot, si ens fixem ja d'entrada, amb aquest gravat meravellós, hem vist abans una imatge, gairebé diuen que són idèntiques, encara que el gravat de vegades donen sovint una imatge idealitzada de l'espai. Però bé, veiem Formentera allà en el sud, el Vedrà, vull dir que la part de les salines també ens apareix identificable. Per tant, és un gravat meravellós. L'arxiduc ens fa aquesta descripció que acostuma a fer en el Die Balearen, aquestes les balears per la paraula i la imatge, o el gravat, segons la traducció. Ens parla de la Font de la Pega, es troba en el vessant sud-oriental de la serra que des de Sant Josep s'estén cap al nord-est, des del cim d'aquesta muntanyeta, que és allà on ens trobam en el punt de vista d'aquest gravat, que els pagesos anomenen Serra de Can Xumeu, on gaudeix d'una fantàstica vista de les salines enribatades per turons austers, pels turons austers de Formentera, de la mà infinita i dels cims boscosos més propers. Realment li va impactar i vaig trobar que era una imatge d'una Eivissa meravellosa, evidentment, 1869. Una Eivissa bastant diferent a la que veiem ara. Molt diferent, però com comentàvem fa un moment, i també ho repetia en Josep Antoni Prats, és un espai que conserva, i és realment un paradigma de conservació de l'entorn dins l'illa d'Eivissa. Precisament, Rafal Trobat té una associació de veïnats constituïda des de l'any 2008 i que és molt activa, promou sobretot iniciatives relacionades amb el medi ambient. Anem a connectar en directe amb el tresorer d'aquesta associació, en Rafael Tur. Rafael, benvingut, gràcies per atendre'ns. Primer de tot, quant de veïnats formeu part d'aquesta associació i quines activitats hi duis a terme? Bueno, nosaltres, en realitat, som una associació petita, però sí que és veritat que hi ha moltes famílies que estan molt implicades, no? Perquè encara que he vist que poca gent a l'entorn, perquè és una zona ja, com dèiem, poc edificada, sí que hi ha molt de propietari que té el seu tros de bosc i sí que s'ha implicat tot el món en la conservació d'aquest entorn, no? Vull dir, amb independència de que hi visquen o no. I ja sabeu que a Eivissa el tema de la propietat està molt dividit, però sí que és veritat que aquí l'hem conservat i intentam recuperar una Eivissa molt més propera a la terra, no? I molt més propera a les tradicions. I estan fent feina per recuperar. Abans érem un munt de fems, perquè sí que és veritat que fa un parell d'anys aquí hi havia una de les primeres actuacions dels veïnats va ser fer net l'entorn i això ens va dar compte que junts podíem fer moltes coses i hem anat treballant i estem molt orgullosos perquè també s'ha estat reconeguent aquesta labor per totes les institucions i també participant com
potser amb propietaris forestals que han posat 19 basses per tota Eivissa que van néixer a Rafal Trobat, o també estàvem a l'Aliança de Saigo, no? Vull dir, estem implicats en intentar recuperar Eivissa. Bueno, Rafael, jo imagino que amb aquest entorn tan ben cuidat que teniu i deu fer goig fer-hi excursions. No sé si sou aficionats en aquest senderisme. Nosaltres, en Josep Antoni és un amic de la casa i un molt bon coneixedor, no? També, però he de dir una cosa, té una entrada i també s'ha sortida per la banda d'Esfornàs, no? Pots enllaça. Nosaltres, efectivament, el que és Esplugues Marnet és el límit amb Sant Antoni, ja, no? És la darrera frontera amb Sant Antoni i pots passar, hi ha un camí que fa servir molta gent caminant, en bicicleta. De fet, els veïns, el primer que han fet per intentar conservar aquest entorn és regular el trànsit. Hem regulat el trànsit dels vehicles motoritzats perquè era un alt risc d'incendi i el que hem fet és potenciar les rutes a peu i en bicicleta. Això ens ha dat una disminució del perill d'incendi, una tranquil·litat també perquè hem disminuït molt la circulació dels vehicles i per almenys també tenir un espai que és més tranquil, que no tenir un circuit de motocross o un circuit de quads o un circuit de tot terrenys fent excursions, que això no és agradable. I a més que no està en consonància amb els valors que nosaltres estem promovent. I per això hem intentat. Aquí hem de dir que nosaltres duim molt a terme accions educatives en escoles i, evidentment, estan potenciant el tema que es conegui aquesta zona i es conegui sobretot els valors que nosaltres estem promovent, que són respecte pel medi ambient. Rafael, ja breument, i per acabar, hem parlat de tot allò que heu fet. Quins són els reptes de futur i que vos queden per assolir o cap a on teniu posada la mirada? Seguir treballant en el que estan fent. Vull dir, nosaltres els reptes que ens vam posar no estan acabats. Vull dir, nosaltres quan parlàvem de recuperació d'aqüífers vàrem començar una feina, però aquesta feina s'ha de seguir fent i s'ha de seguir mantenint. Quan parlàvem de gestió sostenible dels boscs, estem fent el mateix. Vull dir, són projectes que no s'aturen. Ara també estem en el projecte que també en Josep Antoni ja ho ha comentat, en el tema de la recuperació de la vall eivissenca, que serà un dels pocs indrets d'Eivissa que ara mateix, perquè com que és un vall tancat, uns valls tancats, ens permet fer un estudi del genotípic d'Eivissa. Totes aquestes coses són, el tema d'Escalàpat també, que també ho he indicat. Vull dir, són temes que estem intentant posar en marxa perquè pensam que nosaltres, amb la força que tenim ara mateix dels veïnats que feim pinya, jo crec que hem d'aprofitar-ho, no? Aquestes sinergies s'han d'aprofitar. Sí que és veritat que tot això és feina, però sí que també les institucions estan en compte que nosaltres estem intentant fer les coses de forma altruista per bé d'Eivissa i també tenim ajudes. Evidentment, se mos escolta i estem en totes les institucions quan ens atracam. També se mos ha reconegut per part del CENGOP com a Premi Sabina, com és l'Ajuntament de Sant Josep, com ens van dar la medalla de mèrit civil. Vull dir, a poc anem fent feina i aquesta feina intentem que quedi constància i que sobretot sigui un exemple per a altres associacions, que n'hi ha moltes, hi ha molta gent que treballa a Eivissa per tornar a recuperar valors mediambientals. Rafael, moltíssimes gràcies per haver-nos atès i que continueu fent aquesta feina tan ben feta i que tan necessària és. Moltes gràcies. A vostès. I nosaltres ara és el moment, Joan Carles, de proposar una activitat, com sempre feim, un poquet d'agenda, de veure què podem fer. Però avui mos hi posam en temps, per mi, no? Sí, perquè és per d'aquí 15 dies, per dissabte 25, però és una activitat que, a més, mos ve un poc al fil del que estàvem parlant, ja que ens referíem a l'Arxiduc Lluís Salvador i a la seva menció de Rafal Trobat en el dia Balearen, i en aquesta sortida de dissabte 25 de juny, que organitza la Fundació Mallorca Literària, fem una ruta WOW literària vers a Miramar.